No sóc ningú per dir-te com has de vestir. No, calladeta, no estàs més guapa. Ningú té dret a seguir-te quan vas sola de nit. No sóc ningú per tallar-te les ales. No ets de la meva propietat. Ningú té dret a violar-te ni a acabar amb la teva vida. No sóc ningú per dir-te que sembles una puta. No estàs sola. Denúncia. Sou lliures. Us volem vives, ni una menys. Si dius no, és no. La teva lluita és la meva lluita. Som el crit de les que ja no tenen veu. Jo també vull que tinguis els mateixos drets i per això també celebro el 8M.